Hola, som 29 de juliol, dilluns, fa una temperatura aproximadament de 31 graus centígrads, caloreta, estic al balcó del meu pis de casa meva i fa un cel clar i ben assolellat. Jo vull gravar aquest vídeo parlant-vos de missatges en ampolles. I per què titulo aquest vídeo Missatges en ampolles? Doncs perquè algú em va felicitar i animar a difondre continguts de salut mental de l'associació fa bastant temps, i aquesta persona em va animar a fer-ho, no? Llavors, d'aquí ve que em fessin responsable d'informació d'una associació, d'una entitat. Ja sabeu quina, no? Sense jo saber-ne, sense saber gestionar la informació. I per què ho dic? Doncs perquè no tinc coneixements tècnics o acadèmics de com gestionar la informació o la comunicació. Entenem que la informació i la comunicació són conceptes diferents, amb matisos. Llavors, clar, una vegada jo em vaig plantejar iniciar un grau universitari de comunicació a la Universitat Oberta de Catalunya, perquè jo volia aprendre la comunicació a nivell professional, i vaig fracassar perquè al primer trimestre doncs no vaig continuar els estudis, i la intenció era bona, però jo vaig fracassar i ho he de reconèixer. Llavors, què passa? Doncs que al llarg dels anys, dels últims anys de la meva vida, he anat recollint i recopilant informació, adreces de correu electrònic, telèfons, d'activistes professionals, institucions del sector de la salut mental. I jo per què agafava tota aquesta informació? Doncs perquè temps era temps en què jo enviava grans remeses de correus electrònics amb missatges diferents sobre diferents temàtiques de salut mental que jo creia importants de difondre i que la gent ho sapigués. Després també ho vaig fer per altres canals, per WhatsApp, per Facebook, YouTube, altres xarxes, grups o pàgines, una mica per difondre continguts que jo creia importants, no? I bé, doncs, què passava? Què em vaig trobar? Doncs que alguns contactes, algunes persones, doncs se'm queixaven obertament: per què m'envies això si jo no t'ho he demanat? Altres persones em van bloquejar del WhatsApp, em van bloquejar, suposo, o entenc, del correu electrònic o d'altres canals. Em van bloquejar perquè, evidentment, doncs, no estaven contents de que jo els enviés una informació que aquesta gent no havia demanat. També hi havia gent que em va protestar: per què m'envies això? No envies. I també m'han dit que jo sóc un spammer. I què és un spammer? Una persona que envia spam. I què és l'spam? Doncs un accés d'informació, per vendre o per difondre continguts que ningú els ha sol·licitat, perquè ningú s'ha subscrit al teu canal de notícies, etc. I evidentment tenen tota la raó aquesta gent, i em disculpo si puc causar alguna molèstia, però evidentment, clar, si tu envies un accés d'informació, pot haver-hi gent que es queixi, amb tota la raó, perquè és informació que la gent no em demana, sinó que em surt de mi d'enviar-la, i jo tampoc vull ser cap molèstia ni causar cap infortuni a la gent, però evidentment hi ha gent que es pot molestar. Pel contrari, també hi ha gent que m'ha agraït que els enviï informació. Hi ha gent que potser n'ha tret algun profit, o els ha agradat que jo els enviï aquella informació, o han mostrat interès per aquella informació, o simplement m'han agraït per ser diplomàtic i per ser un col·lega o un company d'associació, o mira, per educació, per cortesia, gràcies, no? M'han agraït. Hi ha gent que ha mostrat interès, i fins i tot hi ha gent amb qui hem mantingut diàlegs i hi ha hagut un intercanvi d'impressions, la qual cosa a mi em satisfà personalment. Evidentment, jo no obligo la gent que em llegeixi, ni obligo la gent que
que em digui res, però si aquesta persona que ha rebut el meu correu o el meu missatge li interessa el tema que li he exposat, a vegades hi ha hagut diàlegs interessants i bé, això també és d'agrair, no? Llavors jo molt sovint envio informació perquè crec rellevant, informació que jo crec rellevant a persones que alguna vegada he conegut o que se m'han creuat per la vida, no? Simplement això, no? I vull dir que és per mi, jo necessito explicar-me, no? Jo per mi això és una manera indirecta o més directa per dir-los a totes aquestes persones, associacions, institucions, grups, etc. És una manera directa o indirecta, més directa o més indirecta de dir-los a totes aquestes persones que me'n recordo d'ells i elles, que me'n recordo, no? És com dir, ei, estic aquí, què tal? Com et va? Què m'expliques? No sé, qualsevol cosa, no? És com dir, ei, hola, no? El que passa que la manera de dir-ho no és aquesta, la manera és una manera indirecta, és dir, t'envio informació i sàpigues que en qualsevol moment podem parlar, podem conversar, podem explicar-nos alguna cosa, o simplement si no tens ganes de dir res, però no cal que digui res. I bé, jo ho volia expressar aquí en aquest vídeo de manera doncs, que s'entengués, no? Doncs aquí en trec diverses reflexions, una d'elles és que els missatges de WhatsApp s'entenen més aviat com una comunicacions privades entre dues persones o més persones si esteu en un grup, però no és un canal per difondre continguts, al meu entendre, o el que m'han fet entendre. Sí, evidentment la gent comparteix vídeos, documents, fotos, imatges, el que sigui, àudios, evidentment que sí que difon continguts, però jo entenc que hi ha qui diu que si ningú et demana no cal dir-li res. Si ningú demana aquella informació no cal, no és necessari enviar-la, no? I si ningú t'escriu és que no necessita per res. Si ningú t'envia cap cosa ni cap missatge, s'entén, se sobreentén que aquesta persona no té pas cap necessitat de comunicar amb tu, d'expressar-te res o dir-te res. Entenem que el WhatsApp és una forma de comunicació relativament nova, recent, que qui menys utilitza i que doncs, ens facilita molt les comunicacions i la gestió de la informació. Clar, llavors, si ningú t'escriu és que no necessita per res. Per tant, algú es pot sentir intimidat per rebre informació que no desitja. És totalment lògic i coherent. Diuen que no ens hem de ficar on no ens demanen. És un dir que entre els catalans es diu molt, no? No ens hem de ficar allà on no ens demanen. Si no ens demanen, per què ens hem de ficar a la seva vida? Per què hem d'enviar aquests missatges? Per què jo he d'enviar aquesta informació, aquesta comunicació? I jo tinc la sensació d'haver incomplert aquest refrany una i altra vegada, no? I precisament em fico allà on no em demanen. I fico la pota i venen dins i llavors reps un pal per haver-te ficat allà on no et demanen i sense cap mala intenció, evidentment, saps, si encara que no hi hagi mala intenció i no hi hagi cap intenció d'entrometre's a la vida de les persones o cap intenció d'invair la intimitat o la privacitat o les comunicacions, tot i que no hi hagi la mala intenció, doncs hi ha gent que se sent interpel·lada o no vol sentir-se interpel·lat i està en tot el seu dret a bloquejar-te, a protestar, a dir, no m'envies això, perquè ningú ho ha demanat i és perfectament comprensible. M'explico. Llavors, jo volia acabar aquest vídeo dient que hi ha un mem, una imatge d'aquelles que porta una frase que circula per internet i que diu una frase, un escrit que m'agrada molt, no? I diu: ja no espero res de ningú, qui pensi en mi que m'escrigui, qui em trobi a faltar que em busqui, qui m'estimi
que ho demostri. I sense ànim de voler causar cap molèstia, us agraeixo a totes, tots i totis la vostra atenció, perquè de veritat, que us estimo a tots, totes i totis, igual que m'estimo el mateix. Gràcies per arribar fins aquí, gràcies per la vostra escolta i fins una altra. A reveure.